i a vegades l'única manera d'aconseguir coses és ser pesat i ser... I també reclamar, que jo sempre ho he dit, a mi em dona igual el color polític que navega l'administració autonòmica. Benicarló necessita una sèrie de coses i nosaltres anem a ser molt, molt reivindicatius. I jo crec que més visites que està fent aquest ajuntament a València, més visites que té aquest ajuntament, inclús en ajuntaments d'època del Partit Popular, o sigui, no dic del Partit Socialista i del Bloc, que ara me pareix que no han hi hagut mai en la vida, i que el president Camps també tinc l'aposta d'ell, i m'ha de dir que també faria en el seu moment la seva visita a Benicarló. Una moció presentada pel Grup Popular negamos i posamos en contra del parc eòlic, se va portar a l'últim ple ordinari, me vaig veure el dia 30, i ja s'ha donat trasllat a les diferents administracions la resolució en contra de l'Ajuntament de Benicarló. El solà el van passar en el seu moment al Consorci Provincial. Sé que el projecte se va encarregar per part del Consorci Provincial a fora, sé que està encarregat, s'està treballant perquè l'encarregat de bombers, el senyor Pauner, s'ha ficat diverses vegades en contacte amb l'Ajuntament, però és un tema de projecte que està fent l'empresa que se li va adjudicar en el seu moment el projecte del nou parc de Benicarló, i esperem una celeritat, i vaig parlar amb Lluís Rubio per a que accelerés el procés i que li pegarà un tiró d'orelles a qui està fent el projecte per a que el faci el més ràpidament possible, perquè tots sabeu que els dos parcs que se volien fer en la província de Castelló, un era el d'Alcalà, que és un parc rural, i l'altre era el nou de Benicarló. I estem esperant pues, que acelere una miqueta la finalització d'aquest projecte, que en aquest moment s'està fent. Hay 5 obres pedides para que sean talleres de empleo a la Conselleria